Les obres al carrer Sant Joan de Calella han constat de dos punts d'intervenció, un a la part més alta del carrer, on s'hi ha posat un entramat de reixa que ha d'evitar taponaments de restes vegetals. L'altre punt és davant del mercat, on hi ha ja unes noves bústies i unes reixes que han de frenar la velocitat de l'aigua, conduir-la a l'interceptor i evitar que baixi pel damunt del paviment i inundi els comerços, portant l'aigua cap a la canalització. A dalt de tot del carrer Sant Joan, on sortia la... doncs tot el toll d'aigua amb la pinassa que queia en el carrer i baixava per descendint el carrer molt de pressa, hem posat una mena de colador, per dir-ho d'una manera entenedora, que el que ha de fer és, per una banda, retenir la pinassa i, per altra, doncs, també frenar l'aigua, com un colador quan bevem te, no? La voluntat és impedir que la pinassa no s'acumuli com un llençol damunt l'interceptor i no deixi entrar l'aigua a la canalització. Des de l'Ajuntament es creu que la solució pot ser ja definitiva, tot i que caldrà esperar que les pluges ho corroborin. En tot cas, l'experiència ens ho dirà. No ha plogut cap dia intensament des que hem fet això, però entenem que sí que és una solució que té que resoldre aquests problemes que feien que un carrer que té un sistema de recollida d'aigua és molt, molt potent, un col·lector molt potent, se'ns inundava, on es anava l'aigua per superfície, no? El carrer anava d'ample, com diem habitualment, perquè ens feia aquesta funció, la pinassa ens provocava aquesta mena de tel que ens impedia que l'aigua entrés a dintre. El que anem a impedir és això. Aquestes obres, per corregir el descens de les aigües pluvials, han costat menys de 4.000 euros.